fin de veure de la font que apenas raja quan la ràbia crema el cos. On és la calma? Els cristalls de l'alegria ploren trencats, habitants d'aquesta terra. Jo almenys, i crec que n'hi ha molta gent, no anem a deixar que ho destrossin tot. Entonces, si tenim que anar a majors, anirem a majors. La casa, perquè això és una guerra, i si volen guerra, doncs tindran guerra. Testimonis en el temps de fruits amargs, la por sempre, sempre és fosca, la fresa en sang. I vosaltres, malfactors, em voleu dir que sou tan bons de debò, i no, no és així. Em dono compte que n'ha replegat una quantitat de diners, ara es veus passejant per els pobles com si foren fantasmes. Les mans darrere no saben què fer. I el pitjor de tot és acabar, en molts casos, a través d'una tela metàl·lica, estar mirant el que era el teu territori, el que era el teu paisatge, el que tu has mimat durant segles perquè ve de ton pare, de l'abuelo, etc. Mira, això pot tenir un rei. No veus les fotos? Perquè com això de dalt és una grua, per mi les fotos de grues. Són fotos de grues. La orella és de plàstic. Això ho ha fet uns joves que estan estudiant en l'Institut de Bellaguarda. Això? Ah, sí, això és una botella. És una botella. Mira, caragols, són els ulls, són els bitxos de l'Algar. Están hechos con la basura que se ha encontrado en el río. Nosaltres som un grup d'artistes d'Altea i d'altres pobles del voltant. En col·laboració en Ecologistes en Acció de la Marina Baixa, volem fer un projecte per a recuperar el nostre riu. Bueno, pues el riu Algar té límit per damunt. Quan ve una gota freda, el riu Algar té límit per damunt. Pues no el té, perquè si us preguntem als nostres iaios, encara recordaran que quan plovia de deberes, abans del canvi climàtic, els ulls del pont eren sobrepassats per la força del riu. Imagina't el pont de l'autopista baixar sabates de golf, palos de golf...